Si no avancen, per favor, respecten-nos, respecten els cables sin que considerar també va possible solucionar. Però solució és una bogeria, però fora de ja està massa prop, no hi ha alternativa, no funcionaria com la teua idea, la res ens agrada i el temps ens acaba. No vull guanyar la discussió, jo vull trobar una solució. No pots trobar cap solució, tu el que vols és guanyar la puta discussió. Som 5 persones que pensem diferent, però només hi ha una nau i la sempre sortim. Som 5 persones que pensem diferent, però només hi ha una nau i la sempre sortim. Som 5 persones que pensem diferent, però només hi ha una nau i la sempre sortim. Som 5 persones que pensem diferent, però només hi ha una nau i la sempre sortim. La col·laboració es regula amb regles i hem de seguir el reglament. Un reglament és la ideologia d'Escobar. No me tornes a dir, no m'ordenes a mi, que soc diners, és la teua inèrcia, en plural amor. Ja ho hem parlat, el reglament ens diu que no podem alterar o modificar propias vies que ja han valorat i que no són possibles. No hem reprovat, no tenim temps. No em crides, no em dones més ordres, parem ja el ridícul. Hem de decidir. Som 5 persones que pensem diferent, però només hi ha una nau i les sempre sortim. Som 5 persones que pensem diferent, però només hi ha una nau i les sempre sortim. Escoltar a tothom però és difícil quan ningú es respecta, quan l'ego el cega, només volen tindre
de sortir. No vull guanyar la discussió, jo vull trobar una solució. No vols trobar cap solució, tu el que vols és guanyar la puta discussió. És que ja no m'ho puc creure, només ens ataquen. Quina necessitat tens de dir sempre l'últim mot i tu no t'has escoltat, no és el que